Dissabte 30 de juny, la Plataforma per la Dignitat Animal, amb la col·laboració d'Alicante Animalista i representació del partit animalista PACMA, van realitzar concentracions a Barcelona i Alacant per protestar per les mesures portades a terme a Ucraïna amb motiu de la celebració de l'Eurocopa de 2012. Les autoritats de les localitats on s'ha celebrat l'Eurocopa van exterminar els animals que vivien lliures als carrers amb el supòsit d'evitar mossegades i propagació d'infeccions als afeccionats del futbol que visitessin la ciutat pel Mundial, encara que els habitants locals i les entitats de drets animals creuen que es va realitzar només per la imatge, ja que en cap cas aquests animals havien suposat un problema infecciós per als ciutadans que resideixen habitualment en aquestes localitats. Les organitzacions de protecció dels drets animals van demanar el cessament de l'extermini i fins i tot l'anul·lació de les competicions, però la UEFA va fer cas omís a tals peticions i cap selecció de futbol s'ha fet ressò de tals pràctiques. Tan sols alguns jugadors a nivell individual han rebutjat les matances. Acollir una competició d'aquestes característiques suposa incrementar el prestigi de qui les organitza amb finalitats purament lucratives i les autoritats no tenen cap objecció ètica a trepitjar els drets essencials dels individus més desfavorits de les nostres societats davant de l'organització d'aquests esdeveniments i el benefici econòmic que els reporta, arribant al punt de ser silenciat gairebé absolutament en tots els mitjans informatius. Per aquest motiu, les organitzacions de drets animals han mostrat el seu rebuig a l'extermini d'entre 100.000 i 200.000 gats i gossos lliures que novament han tacat de sang un esdeveniment esportiu. Plataforma per la Dignitat Animal creu en l'esport sense sang i rebutja l'extermini al que van ser sotmesos centenars d'éssers intents que van acabar les seves vides sofrint llargues agonies per enverinament, cremats vius, apallissats fins a morir, lligats i ficats dins de bosses per a ser incinerats, i advoquen per l'esterilització com a mètode per al control de la natalitat d'aquests altres habitants dels nostres pobles i ciutats.